Sí. Dani Rubio és evident, Dani Rubio no té tot aquest cabell a la cara, el té dalt, a la cara no. Bé, a veure, benvinguts i benvingudes, això és Família Comtal, no us estranyeu. El cas és que ho sabíem i no li hem volgut fer cas. Avui és 13. És dimarts 13, I tothom, sí, jo no soc supersticiós, però Dani Rubio s'ha posat malalt, O sigui que jo començaré a partir d'avui oficialment a ser una miqueta supersticiós, Sabeu allò que diu, jo no soc supersticiós, però, és la frase que més sentim avui, dimarts 13, diu, avui és dimarts 13, tu tens por a la mala sort, aquestes coses, diu, jo no tinc manies, no tinc supersticions, no soc un home modern, cerebral, o una dona moderna, aquestes ben centrades, que sap ben bé que la ciència ho pot resoldre tot i que no hi ha lloc en la nostra vida per una cosa com la mala sort. Però, aquest però vol dir que sí, que continuem sent igual de supersticiosos que quan els homes de les cavernes dibuixaven els mamuts a les parets perquè estiguessin morts de veritat ja, Bé, doncs escolteu, que avui és dimarts 13 i que normalment, teòricament, tocaria fer un monòleg aquí sobre la mala sort i tal, però per conjurar-la, avui no parlarem de la mala sort més del que ja hem parlat, el que farem serà parlar d'una altra cosa que avui té lloc. Sí, senyors, no ens oblidem que avui és 13 de desembre. Santa Llúcia. I què vol dir Santa Llúcia 13 de desembre? Que avui toca fer el pessebre. Com porteu els pessebres? Vosaltres sou d'aquells que heu anat per la plaça Sant Jaume i el primer que heu dit, com alguns partits polítics diuen, és no hi ha caganer. Heu arribat allà i heu dit no hi ha caganer. No us heu fixat ni en el bosc de bambús que dius què ha passat aquí, això és un pessebre o què és? No. Tothom el primer que diu, bueno, és evident, és que no hi ha caganer. Això, bé, ho diu tothom, Barcelona va plena, on està el caganer, l'han segrestat, és l'ordenança cívica, meravellosa ordenança cívica, de la qual ja en parlarem, aquesta ja la tocarem un altre dia, això seria tema a part, no hi ha monòleg, això seria programa a part. Bé, però el tema ordenança cívica ja el tocarem. Només us dic, jo agafaria avui, normalment els diaris, jo us els recomano tots perquè va molt bé llegir la premsa, però agafeu el periòdico d'avui, jo cap al principi de la Gran Barcelona, i llegiu la contracrònica de la reunió que va haver-hi ahir on es va poder dir una mica el que es pensava contra l'ordenança cívica i el cas que en van fer. Bé, però res, això n'apartem i podríem parlar d'una altra cosa. Podríem parlar, doncs això, que avui és 13 de desembre, que avui toca fer el pessebre i que, no sé, de pessebres n'hi ha de tots els gustos. Tenim des d'aquell tradicional amb les peces de fang que va comprar el rebesavi quan va tornar de Cuba. Aquelles que encara estan a casa, que és impressionant. Però tu et compraràs una figureta avui, demà ja te l'han trencat, però aquestes de Cuba no es trenquen mai. No sé si és que el fang de Cuba era una cosa dura o què, Fidel Castro es devia donar banys de fang. El cas és que aquestes no es trenquen mai, a més cauen a terra i reboten. Jo crec que ja es posen directament, es posen al seu lloc en el pessebre. Bé, això per una banda. Per l'altra tenim els pessebres ja una mica més moderns, que és de plàstic. Jo que tens les figuretes de plàstic, aquí ja el tema és el col·leccionisme. S'ha de parar el col·leccionisme. Senyors, això és una malaltia, vull dir, està molt bé posar el naixement, està molt bé posar els Reis Mags, fins i tot jo estic encantadíssim que posem allà els pastors, l'àngel, els coloms, els porcs, els ratpenats, els dinosaures. A veure, senyores i senyors, parem. Hi ha un moment que s'ha de parar, perquè si no arribarem des de Palestina i arribarem ja cap aquí. Posarem ja... No m'estranya, el caganer. Evidentment, això és un pessebre que es va descontrolar i ja va arribar fins a Catalunya. Bé, sí, la cosa ve per aquí. Bé, això, aleshores tenim els de plàstic. Els de plàstic s'han de controlar. Una altra cosa és el tamany del pessebre, perquè tothom comença dient no, farem un pessebre mesurat, controladet, allò les 4 figuretes i tal, i acaba que surts de casa. Surts de casa perquè les figuretes estan allà posades. Una altra cosa és, com dic ja, els pessebres alternatius. A part del típic nen que li dius fes el pessebre amb les figuretes, el nen s'agafa tots els seus Spidermans, Hulks, la Patrulla X i se'ls col·loca amb els de bola de drac per allà en plan d'angelet fent el pessebre. Jo ho he viscut, això, ho sé, vull dir, rius molt,
rius molt, però clar, quan arriben els avis a casa diuen, què és això? Què és això si no els hi dona un cobriment, ja directament, Bé, això per una banda. I després ja la part final, l'evolució del pessebre seria aquests pessebres moderns, els pessebres moderns. Ja aquests pessebres que dius, ostres, perdona que t'he trepitjat les plantes. Diu, no eren les plantes. És una representació cognitiva del pessebre en funció de la vegetació autòctona, perquè he plantat les espores de 2.000 anys enrere i han crescut aquestes coses. Això, o qui posa 3 piràmides i una rodoneta, suposes que la rodoneta és el nen Jesús? Perquè tenim molta imaginació, perquè després penses, home, i el bou i el ruc, la mula? Amb això de la mula hem de tenir en compte que avui en dia, doncs clar, això es modernitza i evidentment no hi haurà qui desaprofiti la virentesa de... Tant com es posen els caganers en polítics, doncs dir que el RUC és l'ase català. Bé, amb això, si voleu, el que fem és donar pas a l'actualitat. Avui us dic, tenim un programa carregadet de coses. Mireu, tinc això, Nadal als museus, ens ha arribat avui, activitats de vacances. Avui us llegiré 3 o 4 cosetes que ens han arribat que es poden fer els nanos aquests dies de vacances amb els museus de Barcelona. Són unes quantes... Avui us diré 3 o 4, ja li passaré al Dani quan estigui bé, perquè és que hi ha moltíssimes coses que es poden fer i crec que algunes són de molt divertides. Avui us comentaré 4, començarem amb això. Bé, començarem primer amb les notícies. Començarem amb les notícies, que n'hem trobat unes quantes de força interessants. Per exemple, doncs aquí veiem que la CNMV ho vol saber tot. No contents amb haver obtingut la possibilitat de tenir el Nobel d'Economia, el darrer Nobel que es va crear, doncs ara, a més volen tenir el de Física, el d'Astrofísica, el de Química, tots, ho volen saber tot. Si llegim la notícia veurem que el tema és una mica més complicat. La Comissió Nacional del Mercat de Valors, que això és la CNMV, diu que vol que l'avisin a la borsa, per exemple, 2 hores abans de fer qualsevol entrevista amb un periodista. A veure... que després s'escapen coses i la podem liar. No, va per aquí la cosa. La CNMV vol també, a més, que les firmes planifiquin les preguntes per atenció, respostes improvisades dels directius. I dic jo, no podríem començar primer amb els polítics? Dic jo, O sigui, per dir bestieses, a mi m'és igual si jo què sé, què vols que et digui, la borsa de Tòquio, el president de la borsa de Tòquio, diu una bajanada el 4 de març de l'any vinent. Però si el 4 de març de l'any vinent, jo què sé, Bono, per posar un exemple, o Bush, diu, escolta, anem a envair... l'Iran, tu, que aquest encara no li ha tocat el rebre, Doncs, clar, estaria bé que aquestes coses també es planifiquessin, Bé, doncs això, no, en aquest cas és perquè no desvetllin informacions importants. Dic jo, per això es fan les entrevistes, perquè diguin alguna cosa important, però bé, i que distribueixen per precaució un resum de les respostes donades al final de la reunió. Bé, total, que el president de l'Associació de Premsa, Fernando González Urbaneja, està mirant a veure si val la pena presentar un recurs contra la llibertat d'expressió o si simplement riuen una miqueta i ho posen a la pàgina d'humor, Bé, això de la premsa, la veritat és que corren malos tiempos per a la lírica, Atenció al que s'arriba a vendre a eBay, Ja sabeu, el coneguda casa de venda de subhastes a internet. Una redacció, però no, a veure, entenem-nos, no es veu una redacció allò, física, no, és que es ven la redacció i els que l'ocupen, Atenció, una redacció completa amb tots els seus periodistes, segons l'anunci, això sí, utilitzats però en bon estat, Està a la venda a eBay. És el personal redundant de Northcliffe Newspapers, empresa que han posat en venda. Diuen que han estat 150 anys de cuidadosos propietaris, seguits aquí... potser notaríem una miqueta de mala bava d'un propietari una mica descuidat, Ui, que es descuidava de pagar-nos. Em sembla que va per aquí la cosa, Que es descuidava una mica de pagar-nos, Sí, crec que va per aquí. Bé, doncs el tema és que no volen anar-se'n sense lluitar, La mesura de protesta pel seu imminent acomiadament ha estat oferir en pública subhasta al seu conjunt, al·legant que porten molt de temps treballant junts i que volen anar tots juntets junts, Si ja està interessat algú en una redacció de segona mà, doncs que pregunti a Bristol, ja ho sabeu. Però això ens porta a parlar també de més temes, perquè una part molt petita, és veritat, de la crisi potser de la premsa de paper està en els nous mitjans, la televisió, evidentment, internet potser una miqueta, ja es deien els darrers EGMs doncs, que alguns adolescents deixen de veure la tele per passar els videojocs a internet, però el cas és que, doncs, per exemple, el New York Times s'ha passat als blogs, els seus columnistes doncs, ara tenen blogs i aquestes coses tan modernes, però és que no m'estranya, és que mireu qui acaba d'estrenar la seva pàgina web.
El Dalai Lama! El Dalai Lama acaba d'obrir la seva pàgina web. Molt guai. Serà guai? Sí, guai no crec perquè això significa una altra cosa. Però bé, el Dalai Lama, líder espiritual tibetà, que ja sabeu que porta com uns quants anys, des dels 50 i pico exiliat, doncs des de la Índia, que és el més a prop, diguéssim, del Tibet que li deixen estar, doncs ha inaugurat el seu lloc web. Per fer-ho maco, ho ha fet en el 16è aniversari de l'entrega del Premi Nobel de la Pau, i aquest web, en canvi, no serà tant com per dir el Dalai Lama que guai que és, no, jo que ja ho deia jo, sinó que serà més aviat perquè el seu missatge, per fer proselitisme del tema i explicar el seu missatge d'amor, de pau, de compassió i de responsabilitat universal. Ja us dic jo que moltes visites des de Washington no n'hi haurà, però bé, és el que hi ha, tampoc no te les esperes. La pàgina està escrita en anglès, en tibetà, i de pas, com que l'home és molt multilingüe, doncs ha aprofitat i també ha inaugurat una altra versió d'una pàgina seva sobre el Tibet en àrab. Aquest home té això de, que diguéssim, el do de llengües. La qual cosa ens porta a passar molt breument a la darrera notícia. A veure, aclarim-nos, anem a veure el titular. Angelina, estem parlant de la Jolie, entre l'amor de Pitt i una top model. Això bàsicament entre nosaltres vol dir que hi ha una top model xinesa que diu que la Jolie i ella ja fa temps que es treuen les penes de sobre i que, escolta, quan fa falta, doncs jo t'ajudo, tu m'ajudes i aquesta. El tema és que no se sap què diu Brad Pitt. Brad Pitt jo crec que està aquí pensant. Perquè clar, si Brad Pitt està entre la Jolie i la xinesa, no ho hem dit, però la xinesa és top model de Xina, doncs clar, si està entre elles, diguéssim que molt problema ell no li veu a la situació encara, Bé, si li troba algun problema ja us ho comentarem. Aquí acabem el tema. Jo només us volia dir una cosa. Us vull recordar que tenim uns fòrums a internet, ja que parlem tant d'internet. Això està a la pàgina web de Televisió Comtal, www.tvcomtal.com, d'acord? Repetim, www.tvcomtal.com. Si teniu un anul·lador de pop-ups, traieu-lo un momentet, perquè és que si no, no veureu l'anunci dels fòrums, i podeu dir el que vulgueu. Avui, per exemple, hem estrenat el tema d'Oleguer. Ja sabeu que l'Oleguer és jugador de futbol del Barça, que ha donat molt de suport a la campanya de les seleccions catalanes, però no ha tingut cap problema a ser cridat i acudir a la crida de la selecció espanyola. I aquí alguns ja diuen que una cosa no és compatible amb l'altra, no ho sé. Vosaltres podeu dir la vostra, podeu opinar al fòrum de seleccionscatalanes.tv, dintre dels fòrums de Televisió Comtal, com per exemple també podeu dir la vostra sobre el tema de la vaga del metro. Ja sabeu que 3 dies d'aquest mes, aquest divendres, el vinent i l'altre, doncs faran vaga de metro. Diuen els sindicats que és perquè hi ha algunes estacions on no hi ha ningú. Home, com a raó per fer una vaga de metro em sona una mica estranya. Vull dir, jo diria que hi ha alguna cosa més. Ells diuen que és que, clar, com que no hi ha ningú, doncs volen protestar perquè l'usuari, clar, es pot trobar que hi ha problemes i no pot... Home, aquesta no cola, vull dir, entre nosaltres, això no cola, Vull dir, fer vaga perquè és que no hi ha ningú, i clar que no hi ha ningú, ni hi haurà ningú tampoc al metro aquell dia, I l'altre serà el bus. Si divendres esteu pensant ja, perquè sou molt ràpids vosaltres, esteu pensant, clar, aquest divendres no hi ha metro, jo agafaré el bus. No, tranquils, el del bus aquest mes, aquest divendres també fan vaga, Aquest divendres, no us preocupeu, arribarem tots a les 11 a la feina perquè no hi haurà ni metro ni bus a Barcelona, o això hi haurà uns embussos que riu tant tu de les èpoques que no hi havia rondes ni res, Bé, doncs aquí acabem això. Jo ara us deixo amb el moment Cinesa. Ja ho sabeu que Cinesa són sales de cinema que estan a Barcelona, Badalona, l'Hospitalet i la nova sala inaugurada a Mataró. Tenim el Cinesa Diagonal, Cinesa Mare Magnum, Cinesa Heron City, això a Barcelona, el Cinesa Montigalà a Badalona, el Cinesa La Farga, a l'Hospitalet, i el Cinesa Mataró Park a Mataró. Per cert, molt maco el Mataró Park que vaig passar l'altre dia, no m'havia fixat, no l'havia vist encara. Bé, doncs dit això, jo avui us presento un tràiler espectacular, i quan dic espectacular, jo això ho he utilitzat moltes vegades per definir moltes coses, però us dic de veritat que el que veureu en aquest tràiler és al·lucinant. Us explico, veurem un tràiler d'una pel·lícula americana, un documental, sobre la història de l'snowboard, d'acord? I això ho fan amb 4 generacions de snowboarders, des d'un que era un dels pioners fins als darrers. Amb això, al principi, parlen una miqueta en anglès, no us preocupeu, l'important és després, quan comencen a esquiar, No us perdeu l'esquiada que provoca una llau i segueix esquiant a llau a baix, d'acord? Fins ara.